Bé, molt bon dia a tothom. En tot cas, primer de tot agrair-vos la participació en aquest taller, que esperem que sigui profitós per vosaltres i que us permeti almenys assolir en part o en bona part l'objectiu que nosaltres ens plantegem, que és que estigueu en les millors condicions possibles per poder presentar una bona sol·licitud als recursos que tot seguit us explicarem. Tal com us deia la Núria, al final de la sessió de presentació obrirem un torn de paraules perquè pugueu fer preguntes i també d'alguna forma per intentar respondre les que si heu tingut o podeu fer arribar a través del xat. Intentarem respondre tot allò que ens sigui possible o factible en el període, tant per la temàtica o el contingut o pel temps que anem en funció de com vagi el calendari, per no entorpir la presentació que han de fer els companys de l'oficina d'estratègies posteriorment. Però, i en aquest sentit, us recomanem que si les preguntes que hi teniu són molt particulars, són de casuística molt concreta del vostre ens local o alguna cosa d'aquest tipus que no necessàriament tindreu, ja ho sabeu per altres anys, però també us donem les persones en contacte i tindreu oportunitat de resoldre-les de manera particular a partir d'allà. De la mateixa manera, si alguna cosa, per lo que sigui, no som capaços de gestionar-la en aquest moment, prenem nota de qualsevol pregunta que hi hagi, tant sigui de la que vosaltres ens pugueu fer verbalment com les que pugueu fer en el xat, i ens posarem en contacte de forma particular amb cadascuna de vosaltres per poder donar resposta a tot el que cal. Bé, comencem una mica. Si vosaltres aneu a mirar el catàleg de serveis del 2024, veureu que en l'àmbit del servei teixit productiu figuren 9 recursos diferents. Avui ens centrarem en 4 d'aquests nous recursos. I us explico una mica per què. Perquè hi ha 4 recursos que molts de vosaltres ja coneixereu perquè són els mateixos que tenim des de fa uns quants anys, el Nexus, els de punts d'atenció a l'emprenedor, el de seguiment d'empreses o el de reempresa, que tenen canals i regulació pròpies i, per tant, funcionen, tot i estar d'alguna forma dintre del catàleg de serveis com a inventari de coses a les que vosaltres podeu tenir accés per poder participar-hi, funcionen a banda del règim del catàleg. I existeix un 5è recurs, que és el recull d'activitats de suport al teixit productiu, que aquest és un recurs de concessió directa sense concurrència competitiva. Aquest també té la seva pròpia regulació, té el seu propi canal, està afectat pel règim, però també funciona de forma diferent. Avui ens centrem la presentació, que és el que d'alguna forma és des del punt de vista de la dimensió econòmica i també del suport que donem a vosaltres, és el que d'alguna forma té més volum. Ens centrarem en els ajuts econòmics de concurrència competitiva. I en aquest esquema d'ajuts econòmics de concurrència competitiva, la primera que hem de veure és que mantenim, és una continuïtat de l'oferta, mantenim els mateixos recursos que hem tingut des de fa uns anys. Hi ha algunes novetats rellevants, que en tot cas comentarem una mica més endavant, però que no afecten, ni els recursos que existeixen, ni tampoc amb aquesta idea que tenim de la possible comunicació i interrelació entre els diferents recursos. Per nosaltres, com bé sabeu, els que ja porteu temps fent rebent actuacions de suport per part de la Diputació, el recurs central, el recurs estructural, el recurs d'alguna forma que des d'aquest punt de vista ha de permetre consolidar i establir i poder que vosaltres tingueu un servei estable, és el de centres locals de serveis a les empreses, i en funció o al voltant d'aquest és quan d'alguna forma organitzem millor la resta de recursos, de manera que els projectes experimentals, després entrarem una mica en cada recurs que suposa que deixa de ser, poden perfectament, si no surten bé, quedar-se sense més recorregut, podrien ser d'alguna forma després un projecte que passa a integrar un programa que tingueu en relació a la indústria, es poden convertir en un projecte singular i de la mateixa manera tant els projectes singulars com algunes actuacions que feu en el marc del recurs d'indústria també poden acabar integrant la vostra cartera de serveis dintre del que seria els centres locals de serveis a les empreses. Repassarem els ajuts econòmics, repassarem
el calendari de la convocatòria, us comentarem allò temes pressupostaris, algunes dades de convocatòria, i també doncs, allò entrarem allò a valorar, entrarem a explicar-vos en detall els criteris de valoració, així com allò una bona part de la documentació dels formularis, especialment parant atenció en aquells jocs en els que d'alguna forma detecten que existeixen allò més dificultats o més errors en edicions anteriors. Continuem amb l'oferta, continua sent la mateixa una mica perquè entenem allò que no hem tingut allò cap proposta d'un programa o d'un projecte per part de qualsevol agents local que no hagi pogut, allò que entenguem, allò que no pugui tenir encaix en aquest tipus en aquests recursos. Creiem allò que la versatilitat allò que hi ha i la pluralitat que existeix allò dona resposta suficientment, i també d'alguna forma perquè continuem pensant allò que és bo que hi hagi unes línies de suport que siguin com a mínim allò continuades allò durant un cert període de temps perquè us permeti, més enllà de quan surt la convocatòria o més enllà d'alguna forma quan ja pensar una mica més enllà del calendari estricte de la convocatòria anual o no anual. Aquest seria el primer missatge, aquesta continuïtat de l'oferta. Hi ha un parell de qüestions de novetats allò que són rellevants, que ara ho comentarem, però aquest seria el primer missatge important. El segon missatge, continuem insistint nosaltres de forma molt èmfasi en el tema de la supramunicipalitat. És a dir, ja sabeu, els que porteu temps amb això, que en el nostre servei li donem molta importància en aquest àmbit, perquè moltes vegades l'escala territorial adequada per fer determinades actuacions no té per què ser necessàriament la municipal, i perquè entenem que les sinergies que es poden aconseguir amb col·laboracions, amb projectes conjunts, amb derivacions, etc., són sens dubte positives a nivell global. I, per tant, en aquest àmbit us demanem una altra vegada més, com ja molts de vosaltres feu des de fa molt de temps, que tingueu una altra vegada aquesta visió supramunicipal i que sigueu, en la mida del possible, tot el col·laboratius i el generosos que cal ser en qualsevol col·laboració entre administracions públiques. D'acord? Doncs anem a passar a comentar una mica cadascun d'aquests recursos que posem a vostra disposició. Anastasia, si pots passar la següent diapositiva. Aquí teniu, és el mateix, centres locals de serveis a les empreses, que seria el primer, el que us deia més estructural. I aquí una mica el que entenem aquí, com la resta d'anys, és allò que aquest recurs el que ha de permetre és donar suport als vostres serveis estructurals. Quan vosaltres aixequeu la persiana i teniu tot aquest catàleg de serveis que oferiu a les persones emprenedores i empreses del vostre àmbit territorial. Per tant, aquí qualsevol tipus d'actuació adreçada a persones emprenedores, a empreses, de la tipologia que sigui, de creació, de sensibilització, de consolidació, d'internalització, etc. Qualsevol d'alguna forma cosa que entengueu que són aquests serveis estables, els serveis d'allotjament, activitats de formació, etc. Tot això t'encaixa en aquest recurs, i t'encaixa en aquest recurs des d'un punt de vista global i des d'un punt de vista ampli. És a dir, aquí no tenim sí que d'alguna forma, com ja sabeu, els que ja teniu experiència en aquest àmbit, us demanem sobretot una bona part en quant a dades d'actuació d'impacte, però en tot cas la tipologia d'actuacions que feu aquí no està gens condicionada, és a dir, cadascú d'alguna forma podeu manifestar o tenir el catàleg de serveis que creieu que és més adient per les necessitats del vostre territori. Aquí és on hi ha una de les novetats, jo diria, de les dues novetats importants, jo crec que la que és més rellevant, que és que, si veieu el període d'execució és de 4 anys i la convocatòria també serà quadriennal. És a dir, aquí hem passat ja portem sembla que són 2 catàlegs anteriors en què el període d'execució era pluriennal, però només era de 2 anys, i ara passa a ser de 4 anys. Això, aquí, primer de tot, abans que res, jo voldria demanar-vos disculpes, perquè ens hagués agradat això poder-vos-ho comunicar amb molta més antelació. Entenem que és un canvi molt rellevant
i entenem que és un canvi, diguem-ne, que afecta, doncs, evidentment, el que vosaltres heu de fer i a la solitud que heu de presentar. Però l'administració pública ja sabeu com funcionen les coses i fins que una cosa no està aprovada no es pot allò donar per feta ni molt menys allò publicitar. I, per tant, el que sí que vam fer va ser just allò el mateix dia que el ple aprovava el catàleg de serveis, ja vam posar a la vostra disposició uns vídeos de presentació en què d'alguna forma ja s'anunciava això per intentar que tingués la informació el més aviat possible. Som conscients de que això pot representar una dificultat a l'hora d'elaborar les sol·licituds en aquest període de temps, allò que teniu fins a principis de febrer, però creiem que el que hi guanyem tots plegats és molt més d'aquesta dificultat. Tot i així, ho tindrem molt present a l'hora de valorar les sol·licituds aquest període en què d'alguna manera curt de temps que tindreu per poder, potser aquella idea que teniu de fer una sol·licitud o de fer un projecte o que seria com l'any anterior a 2 anys, doncs fer-ho 4. Insisteixo que no hem pogut comunicar-ho abans de la seva aprovació. Això, doncs, la cosa ha anat així i que entenem perfectament que amb algú de vosaltres això us faci d'alguna forma potser anar una mica amb una mica hauré de premar més l'accelerador, però insisteixo que els beneficis que entenem d'aquest canvi superen per molt aquesta dificultat en la tramitació. I els beneficis evidentment, no cal que els expliqui perquè en bona part és recollir molts dels comentaris i demandes que ens heu fet en diferents vegades en diferents anys, que és poder d'alguna forma no està depenent any a any de cada convocatòria, ja hem saltat convocatòria anual a convocatòria bienal i que us permeti estabilitzar, que tingueu clar quins són els recursos que disposeu en un període llarg de temps i això us permeti estabilitzar serveis, estabilitzar recursos, estabilitzar, fer coses diguem-ne amb més curt, a més termini, etcètera. I per tant entenem que això és, sens dubte, un pas positiu i endavant en relació al que teníem fins ara. Els que tingueu actuacions en les que teniu convenis, no execucions conjuntes, teniu convenis amb altres ajuntaments i, per tant, aquí podem entrar en la disquisició de quan aquest conveni que tinc que el meu àmbit d'actuació és superior al que és el municipi, per tant, he conveniat amb un tercer ajuntament el fet de donar-li, prestar-li aquest servei, no us exigirem allò que tingueu en seu de presentació del moment de la sol·licitud, aquest conveni que doni cobertura a aquests 4 anys. És a dir, ens servirà amb un conveni que estigui vigent. Home, si el termini finalitza el 8 de febrer, doncs que no que acabi el 9 de febrer, però si teniu un conveni vigent, diguem-ne, i ho renoveu de forma habitual i aquest conveni acaba el 31 de desembre del 2024, per dir alguna cosa, no cal d'alguna forma que abans del 8 de febrer tingueu un conveni aprovat fins al 2028. No és el cas. És a dir, amb aquest conveni nosaltres farem acte de fe que aquesta és la situació que voleu mantenir i que, evidentment, fareu el que sigui convenient i necessari per continuar mantenint aquesta col·laboració administrativa amb el resta d'ajuntaments. Això sí, una cosa és un conveni que està vigent i amb una previsió de pròrroga o de nou conveni, més endavant, amb un període de temps. Una altra cosa és no disposar del conveni. Això sí que serà una mica diferent en aquests casos. En qualsevol cas, si teniu alguna situació en aquest tipus que us genera algun tema de dubte, contacteu amb la persona que teniu de referència i intentarem abordar-la de forma particular en cadascun dels casos. Aquí no hi entraré en detall de les diferents condicions de concertació de cada recurs, perquè en tot cas les teniu a la fitxa del recurs, les teniu en aquesta presentació i també les teniu de forma resumida amb el següent. Només podeu presentar, són exactament les mateixes que hem fet en anys anteriors. L'única diferència és que hem passat els imports d'ajuts màxims,
en aquest cas allò han passat, diguem-ne, s'han adaptat a aquest període, bueno, a aquesta, digamos, a aquests 4 anys allò que tenen això. Si pots passar a la següent presentació, la següent transparència, però aquí les teniu, és a dir, ja no les repasso una per una perquè em sembla que no té massa sentit allò llegir doncs allò que ja posen aquí, les teniu qualsevol dubte, ja us dic, són les mateixes que teníem els altres anys, allò sense cap modificació, excepte l'adaptació dels 4 anys del que seria els imports econòmics dels ajuts. El segon recurs que posem a la vostra disposició és el recurs d'indústria. Aquí, com els altres anys, el que encaixa són aquelles actuacions que feu vinculades a donar suport a tot el que seria l'àmbit industrial del vostre territori i en les 3 tipologies que hem mantingut allò també des de fa temps fins ara. Tant actuacions allò que poden a veure amb la millora i dinamització dels polígons d'activitat econòmica, és a dir, actuacions relacionades amb l'entorn on es mouen aquestes empreses industrials, on s'ubiquen aquestes empreses industrials, actuacions allò directes de suport a la competitivitat de les empreses industrials, perquè entenem allò que val la pena fer aquesta diferenciació i que les empreses industrials moltes vegades, les casuístiques, les característiques allò donen per fer programes específics allò i diferents a la resta, no necessàriament tots, però donen per fer programes específics diferents a la resta d'empreses que podeu tenir ubicades i la tercera tipologia d'actuació és aquella que combina actuacions tant que siguin de millora i dinamització dels polígons com de suport directe a empreses industrials. Heu d'anar en compte aquí amb aquelles actuacions dels àmbits mediambiental, tema de mobilitat d'infraestructures, que a vegades allò no està, és a dir, hi ha un cert, com a mínim una certa intersecció que de vegades no és prou clara amb el suport que pot haver-hi en altres àrees de la Diputació, fins i tot allò, si això és d'un àmbit o és d'un altre, i per tant allò el que sí que us demanem és que això, si s'introdueixen, s'han d'integrar dintre d'un plantejament allò global, estratègic allò d'aquesta actuació en suport allò de la indústria i no pas de forma aïllada com una actuació que no es vincula allò a la competitivitat de les empreses o que no es vincula a l'entorn allò dels propis polígons. Aquí la novetat també rellevant és que continua havent-hi el període d'execució de 2 anys, tal com ho teníem fins ara en el recurs en el catàleg en els catàlegs anteriors, però la sol·licitud passarà a ser biennal. Això vol dir que l'any vinent no hi haurà recurs d'indústria en el catàleg. És a dir, sí que hi serà aquest any i serà allò per les actuacions que vulgueu desenvolupar 2024 i 2025. Però l'any vinent no hi haurà recurs d'indústria en el catàleg perquè tota la dotació pressupostària ja està contemplada en el catàleg d'aquest any. Això també entenem que, i de la mateixa manera que hem traslladat o que hem traspassat allò el recurs de centres locals de convocatòries biennals a convocatòries quadriennals, entenem també que això us permet tenir molta més estabilitat en les actuacions, plantejar-les a més mig termini i també d'alguna manera poder planificar amb més temps les coses i per tant no haver d'estar pendents d'una convocatòria anual cada vegada. Les condicions de concertació les podeu trobar a la diapositiva següent. Són exactament les mateixes que hi havia els altres anys, també amb aquesta adaptació pel que fa als imports màxims d'ajut, el fet que és per 2 anys i per tant s'ha doblat les quantitats perquè tenim allò, és a dir, són 2 anys però tindreu el mateix suport econòmic des del punt de vista global que si fos una convocatòria anual amb l'avantatge de no haver de fer una concurrència a cadascuna cada any o per cada convocatòria. Passem al tercer recurs, que és el de projectes singulars. Aquí sí que no hi ha canvis, no hi ha novetats. És a dir, aquí la intenció és que tingueu possibilitat de presentar projectes que no són necessàriament el que seria un servei estable o el que seria d'alguna forma una cosa estructural en el vostre catàleg de serveis i que per tant us permeti fer coses que després, si les feu, és possible que d'alguna forma, per dimensió, no puguin encaixar i, per tant, són projectes que podrien tenir continuïtat
en els diferents anys, o també d'alguna manera que al final, després de fer una qüestió molt intensa en un àmbit determinat, això acabi sent una cosa que passi a formar part del vostre catàleg de serveis en el centre local de serveis a les empreses. Marquem igualment allò que els altres, que en convocatòries anteriors, 3 àmbits prioritaris, el de consolidació d'empreses, la segmentació per col·lectius o sectors i la innovació empresarial i la transformació digital. Continuem pensant que són plenament vigents. La consolidació d'empreses perquè tenim evidències no només externes, sinó també pròpies, a través de l'estudi que fem de seguiment de supervivència, de que la consolidació és bàsica, hi ha una correlació evident entre si feu polítiques de consolidació i la supervivència de les empreses que heu ajudat a crear. La segmentació per col·lectius o sectors, com veieu aquí, som molt amplis, és una política molt àmplia. El que pretenem és que no feu projectes generalistes, que en la medida del possible sigui, penseu bé metodologies, penseu d'alguna forma com adaptar-vos, que no sigui una qüestió de que serveixi el mateix per tothom, sinó que aquesta segmentació per col·lectius o per sectors us permeti adaptar, fer més específic i fer projectes i fer actuacions que siguin molt més profitoses per a aquelles empreses o per a aquelles persones emprenedores a les que es dirigeixen. Però, com veieu, més enllà de la segmentació, no tenim cap altra condició més que aquesta. Podeu ser col·lectius, escolta, fem projectes per joves emprenedors, fem projectes per dones, fem projectes per startups, fem projectes pel sector determinat. Tot això hi té cabuda. Una mica el que pretenem és que focalitzeu els esforços i que adapteu allò que voleu fer a un col·lectiu específic o a un sector específic perquè sigui molt més profitós pels beneficiaris. I per últim, el tema de la innovació empresarial o la transformació digital, que d'alguna manera, per molt que tothom ho té en boca i tothom en parla tot plegat, hi ha moltíssimes evidències que el recorregut encara que existeix i que poden fer moltes empreses, especialment aquelles micro i petites empreses que són les que acostumen a ser usuàries dels vostres serveis, encara hi ha molt camí per recórrer i, per tant, sembla que té tot el sentit continuar apostant per aquest àmbit com un àmbit dels prioritaris. Insisteixo en una cosa que us diem cada any. Són àmbits preferents, no són àmbits que siguin excloents. És a dir, tenir, tal com en els criteris de valoració, el fet que el projecte sigui d'un d'aquests àmbits o que recullin aquestes casuístiques us dona una mica més de puntuació. És a dir, tenim més possibilitats de poder obtenir finançament per al projecte si és d'un d'aquests àmbits, però no és excloent. Cada any financem projectes que no responen a aquestes 3 tipologies, però que si són projectes que tenen una qualitat determinada i tenen una puntuació determinada, doncs es financien. És a dir, per tant, això que vull dir, que és preferent, però tampoc d'alguna forma no us obliga necessàriament a fer un projecte que sigui relacionat, dintre d'aquests àmbits, si d'alguna forma el projecte que vosaltres teniu i voleu presentar per finançar, doncs allò és diferent dels mateixos. Aquí les condicions de concertació no han canviat, aquí no ha canviat tampoc el període d'execució, la solitud continuarà sent anual, és a dir, l'any vinent continuarà existint un recurs de projectes singulars de suport al teixit productiu i la resta de condicions de concertació són exactament iguals que els anys anteriors en relació al percentatge de cofinançament, al cost mínim d'actuació, a l'import màxim d'ajut, etc. I això no canviarà. Si podem passar a la diapositiva, aquestes, ja us dic, aquí no hi ha cap que sigui diferent als que hi ha hagut als altres àmbits. Insisteixo, recordeu que aquí, en els projectes singulars, no són subvencionables les actuacions que són dels àmbits de comerç, ni de turisme, ni d'indústria, ni de l'àmbit de millora de productes de la terra. Especialment ens trobem alguna vegada, malgrat ho intentem explicar i intentem que sigui molt explícit tot plegat, amb sol·licituds que no encaixen, que són d'aquests àmbits i que ens veiem obligats a descartar-les perquè no compleixen els requisits d'això. Per tant, mireu-vos diguem-ne bé
els projectes, mireu-vos bé aquestes condicions de concertació, en aquest cas allò concret en relació a les actuacions o als àmbits d'actuació que no són elegibles, perquè no us trobeu una sol·licitud que no pugui tenir recorregut allò més enllà de la pròpia presentació de la mateixa. I per últim, el recurs que continuem mantenint és el de projectes experimentals, que aquí el que us animem millor, des que el vam instaurar, us animem a fer coses noves, a fer coses diferents, a que us atreviu a fer metodologies, a provar allò coses, allò que no heu fet mai o que penseu que poden tenir sentit i que sigueu agosarats i que, en tot cas, allò, si demanem allò molt a les empreses que innovin i intentem promoure la seva innovació, doncs també que d'alguna forma que intentem ser nosaltres mateixos també una mica innovadors en aquests projectes o en aquests serveis que podem millor prestar a les persones emprenedores i a les empreses que tenim en el territori. Aquí, evidentment, el grau d'èxit d'aquests projectes, donat que són experimentals, evidentment no és cap garantia, és a dir, no passa res si un projecte, allò, escolta'm, l'hem executat i al final resulta que ens hem adonat que això no estava ben dissenyat, no estava ben planificat, no hem tingut els resultats que esperàvem, etcètera, doncs, escolta'm, això és el que s'ha de valorar, que s'ha d'explicar i això no es torna a fer o es corregeix d'alguna manera. Aquí no hi ha cap mena de penalització, no hi ha cap mena, no mirarem malament a ningú ni es qüestionarem el fet que un projecte experimental no hagi sortit bé o no hagi donat els resultats que esperàveu. El que sí que ho qüestionarem és, evidentment, si no l'executeu. Però si l'executeu, encara que això no acabi arribant a bon port, doncs, escolta'm, és el que, en aquest cas, el risc que tots plegats creiem que hem de fer o que hem de córrer per poder fer coses diferents de les que estem fent fins ara. Aquí, recordeu que no serveixen segones parts, és a dir, teniu, des del moment d'alguna forma que plantegeu, teniu un període d'execució que és de 2 anys, o de 2 anys a partir de l'1 de gener i, per tant, a partir que tingueu el projecte clar o de tenir el finançament, teniu més d'un any i mig i no serveix allò. És que ha anat més just del que pensava, és que no he pogut començar fins al mes de desembre i ara vull una segona part o vull una evolució. No, aquí els projectes experimentals creiem que entre un any i mig i 2 anys hi ha més temps que suficient per experimentar-ho i això no ha de ser un projecte recurrent. Per tant, són coses noves o no són. És a dir, així de senzill o així de clar. En aquest cas, igual que passava amb els projectes singulars, no hi ha cap canvi en les condicions de concertació ni tampoc hi ha cap canvi en relació al període d'execució ni a la convocatòria. És a dir, l'any vinent, l'any 2025, en el catàleg tornarà a haver-hi un recurs de projectes experimentals, si no hi ha un daltabaix, que no és previsible, i tornareu a poder sol·licitar, si voleu, aquest recurs de projectes experimentals amb les mateixes condicions de concertació, en aquest cas, tal com us deia que teníem l'any anterior, pel que fa al percentatge de cofinançament, pel que fa al cost mínim, pel que fa als àmbits d'actuació que són elegibles, a l'import màxim, etcètera. I aquí podeu veure, aquí no m'entretinc, però en tot cas us quedarà a la vostra disposició, que és un quadre resum d'aquestes condicions de concertació ordenades, diguem-ne, per recurs. Aquí és el mateix, d'alguna forma, que teniu en les diapositives anteriors, però en tot cas, diguem-ne, en tipus quadre resum. Passem directament al calendari de la convocatòria. Llavors, aquí hi ha 2 calendaris diferents, pel que són execucions a 2 anys i després parlem de l'execució a 4 anys. En l'execució a 2 anys, que és aplicable al recurs d'indústria, el de projectes singulars i de projectes experimentals, executareu com un període d'execució elegible des de l'1 de gener de 2024 fins al 31 de desembre de 2025. Teniu possibilitat de fer 2 justificacions voluntàries. La primera fins al 15 de novembre del 2024 i la segona des del 2 de gener del 2025 fins al 15 de novembre del 2025 i la justificació final es farà durant el primer trimestre del 2026. D'acord? Aquest no canvia en relació al que hem tingut fins ara amb els projectes d'execució pluriennal, que eren a 2 anys, i per tant continua sent el mateix. Aquí
us demanem jo sempre una mica que no teniu una obligació de fer una justificació final fins a la finalització del projecte, fins al 2026. Ara bé, com veieu, teniu uns períodes de justificació voluntària que són molt amplis i, per tant, si vosaltres heu finalitzat el projecte a l'octubre del 2025, no cal que us espereu, podeu justificar-lo allò abans. Serà una cosa que ja tindreu feta i permetrà d'alguna forma que tanqueu aquell expedient i permetrà, evidentment, que cobreu allò la part que us resta de la subvenció, allò molt abans que si ho justifiqueu al 2026. De la mateixa manera, si vosaltres allò feu una justificació voluntària, m'ho invento, al febrer del 2025, i justifiqueu el 100% de l'anualitat que us concedirem en el 2024, us permetrà tenir l'anticipació de l'anualitat del 2025. Això ho heu de valorar en cada cas. Nosaltres estarem allò sobre amb el seguiment, però el que sí que us recomanem és que en la medida del possible justifiqueu de forma, l'abans que pugueu, bàsicament per no deixar les coses pel final i perquè sempre és molt més senzill allò fer-ho una mica a pas que no pas allò amb la globalitat. En el calendari que afecta als centres locals de serveis a les empreses, això passa a ser de 4 anys i per tant, allò és una execució que anirà del 2024 fins a finals del 2027. Hi ha justificacions voluntàries en períodes que són exactament els mateixos per cada any, des del moment que comença fins al 15 de novembre de cadascun dels anys, des del 2 de gener de cadascun dels anys fins al 15 de novembre de cadascun dels anys, i una justificació final al 2028 que es perllongarà fins al 31 d'abril del 2028. Ara bé, aquí dues coses per dir-vos. La primera, hi ha hagut, no sé si jo ho he interpretat malament, ho dic allò perquè no sé si alguns de vosaltres, molts o pocs, heu estat allò a la sessió que s'ha fet, allò que s'explicava més aviat, les qüestions allò regulatòries del règim del catàleg tot plegat, però crec que s'ha produït una confusió en relació als pagaments avançats pel que fa a actuacions que van més enllà dels 2 anys. És a dir, els pagaments avançats que no es produeixen d'ofici o els que no es faran de forma directa per part nostra, només es corresponen a la darrera anualitat. És a dir, s'avançarà el 100% de cada anualitat excepte l'última. Per tant, quan es hi hagi la resolució i l'acceptació en el 2024, de forma més o menys immediata, la tramitació es farà immediata, vosaltres ho rebreu al cap d'uns dies o al cap d'unes setmanes, s'avançarà la quantitat que correspongui a l'anualitat del 2024. Quan estiguem en disposició de fer operacions del pressupost del 2025, us avançarà la quantitat que correspongui a l'anualitat del 2025, sense que necessàriament hagueu hagut de justificar anteriorment res. Quan s'obri el pressupost del 2026, que això serà a principis mitjans de gener, nosaltres ja estem en condicions de fer operacions comptables, per tant, és esperable que durant el mes de gener del 2026 us puguem avançar la quantitat que es correspon a l'anualitat de la concessió del 2026. I la que no s'avançarà, a no ser que s'hagin justificat el 100% del que ja està avançat, serà la del 2027. Per tant, això és important que ho tingueu present des del punt de vista dels pagaments avançats. Ara bé, dit això, aquí teniu moltíssima flexibilitat per justificar, és a dir, mantenim aquests períodes de justificació voluntària que són molt amplis. A diferència del que podíem veure amb una execució de 2 anys, aquí us recomanem encoratjadament, per vosaltres, per nosaltres i per tots plegats, que no espereu a fer una justificació final amb l'execució dels 4 anys, amb independència del tema econòmic. Bàsicament perquè, és a dir, en centres locals, l'activitat que hi feu, la dimensió tant econòmica com de les memòries que heu de presentar, com de les actuacions que heu d'explicar, com les evidències que heu de buscar, és molt elevada, és molt gran. Per tant, tant per vosaltres per la seva elaboració com per nosaltres la revisió de la validació, entenem que, sens dubte, seria molt millor per tots que això ho féssiu de forma parcial i, per tant, no espereu al final a fer-ho.
Sí, penseu que algunes vegades allò quan estem allò fent justificacions o estem revisant justificacions que corresponen a execucions de 2 anys, quan us fem alguna esmena, de vegades ja tenim dificultats per poder buscar aquella evidència que ens falta, per poder donar explicació d'això exactament allò com va anar o com va deixar d'anar, i estem parlant de 2 anys. Si us ho preguntem allò, i estem parlant allò d'una cosa que ha passat allò fa 3 anys o fa 3 anys i escaig, doncs això segurament allò serà més dificultós per tots plegats i ja sabeu que en alguns casos això pot qüestionar l'elegibilitat d'alguna despesa que podeu aplicar. Per tant, creiem que malgrat existeix aquesta flexibilitat que us permet adaptar-lo al vostre calendari i una mica a les vostres conveniències, sens dubte, en aquest cas, creiem que la vostra conveniència, si em permeteu agafar-me el vostre paper, no és la d'esperar al darrer any a justificar l'execució dels 4 anys, perquè això només pot generar més problemes molt més que beneficis. Llavors, són justificacions de molta dimensió, serà molt més fàcil resoldre dubtes, resoldre esmenes, resoldre tot plegat si tenim la justificació més propera i tot i així, amb independència d'això, nosaltres intentarem fer un seguiment d'aquestes actuacions, que evidentment no esperarà al final del període d'execució. D'acord? Us passem perquè tingueu una mica una comparativa del pressupost del catàleg. Aquestes són les xifres que hi són, però en tot cas són xifres que necessiten tenir una certa explicació perquè si no són complicades de comparar si només sabem la xifra donat que hem canviat condicions. El catàleg 2022, perdó, els centres locals de serveis a les empreses, la darrera convocatòria que vam fer va ser el catàleg 2022 i era una convocatòria per 2 anys. Clar, ara diu, ostres, ara passem de 8.400.000 en el catàleg 2024 a 18 milions. Clar, és una pujada molt bèstia, però evidentment estem parlant de 4 anys. Llavors, això a la pràctica, si ho reduïm a quantitats clarament comparables, en el catàleg 2022 el que hi havia per cada anualitat, per cada anualitat, era un import de 4.208.500 i aquest import en el catàleg 2024 passa a ser de 4,5 milions. És a dir, estem incrementant la dotació en aquest recurs a prop de 300.000 euros cadascun dels anys, el que suposa un increment d'aproximadament de prop d'un 7% pel que fa al pressupost en aquest recurs. Insisteixo que aquí, com us deia al principi i com sempre ens haureu sentit a dir més d'una vegada, per nosaltres el recurs estructural és el que d'alguna forma, evidentment, tal com veieu, és el que té una dotació econòmica més gran i és el que d'alguna forma entenem que ha de continuar tenint aquesta dotació econòmica més elevada. Pel que fa al recurs d'indústria, en el catàleg 2023, malgrat ser un període d'execució de 2 anys, era una convocatòria anual i, per tant, allò tampoc és comparable en aquest sentit, sinó que el que seria comparable en indústria d'aquests 2.069.000 euros seria comparable amb els 3,5 milions que tenim en el catàleg 2024, però per 2 anys. Per tant, seria comparable amb 1.760.000, el que suposa un decrement inferior en aquest sentit aproximadament al voltant d'un 15%. I aquest decrement d'aquest recurs en el pressupost ve donat per dues motivacions. Una és perquè en el catàleg 2023 vam tenir menys demanda de la que d'alguna forma esperàvem i de la que, tal com havíem repartit nosaltres els recursos, perdó la redundància, tal com havíem repartit els recursos econòmics entre els diferents recursos del catàleg, i per tant s'ha fet d'alguna forma entendre que aquesta no és ara o ha de tenir una dotació inferior i també perquè això ens ha servit, diguem-ne, per poder dotar pressupostàriament una mica més el recurs de centres locals de serveis a les empreses. Pel que fa als projectes singulars o als projectes experimentats, que les quantitats aquí són clarament comparables perquè no canvien les condicions i, per tant, el 1.285.000 del cap 2023 és comparable amb el 1.200.000 de projectes singulars que tindrem el 2024 i els 500.000 euros amb els que, en el cas de projectes experimentals, amb els altres. Aquí les variacions són inferiors, estan molt en la línia d'anys anteriors i són ajustos que hem fet per adequar-nos o per tenir algun criteri en relació a la demanda que vam fer, que vau tenir l'any passat, en la qual, amb els calés que havíem nosaltres pressupostat, teníem una mica menys de demanda de singulars que d'experimentals
i això fa que d'alguna forma ara intentem corregir-ho, encara que en aquest cas, donada la dimensió econòmica del volum global del recurs, evidentment l'afectació és bastant inferior a la que es produeix en el cas d'indústria i sobretot molt inferior a la que es produeix en el cas de centres locals. D'acord? I jo, per últim, comentar-vos 4 dades molt generals que acostumem a fer en relació a la convocatòria anterior. La convocatòria del 2023 vam tenir una cobertura de projectes del 82% de les sol·licituds que ens van presentar i un import del 80%. Aquí val a dir que també s'ha de fer un matís perquè en el 2023 no van tenir el recurs de centres locals de serveis a les empreses i, per tant, com que és un recurs que té una dimensió econòmica molt important i en la que sol·liciteu molt recolzament financer per part de la Diputació, aquestes són xifres que no es poden servir de referència, donat que quan acabem la convocatòria del 24 n'estem convençudíssims que aquesta cobertura d'import del 80% no la podrem, no serà bastant inferior. Vull dir que en aquest sentit són les dades que són en relació a cobertura i per això us les donem perquè pugueu disposar-ne, però que això no us faci confiar que 1 de cada 4 va entrar o 4 de cada 5 euros tindrà finançament, perquè aquest any, evidentment, no serà així. Vam tenir un percentatge d'un 3% de sol·licituds que complien els requisits. Continuem tenint cada any, no és que sigui molt elevat, però ens agradaria que això fos un 0%, perquè si no compleixes els requisits, que són molt evidents en les convocatòries o en la fitxa de recurs, és que no té cap sentit que presentis una sol·licitud. Per tant, si no tens allò que abordar, no val la pena. I si és un error, escolta'm, aquest error s'hauria de, com a mínim, de corregir i que això fos un desistiment, que no passa d'alguna forma alguna sol·licitud que hagi d'entrar en un circuit de procediment i d'elaboració que no va enlloc. Continuem tenint un percentatge elevat del que nosaltres anomenem, des d'un punt de vista intern i de forma molt domèstica, les correccions financeres, que això són bàsicament hi ha diferents tipus, però bàsicament són incoherències, són per superar el límit màxim de les despeses indirectes o perquè el pressupost que poseu en la memòria no quadra amb el pressupost que heu posat en la sol·licitud o perquè aquest tipus de coses que al final és un tema purament matemàtic. Per tant, aquí us encoratgem a revisar molt les xifres que feu i les limitacions que hi ha en relació als ajuts màxims, en relació al cost mínim del projecte, en relació a les despeses indirectes, en relació a que el pressupost sigui el mateix que quadrin les xifres que demaneu de subvenció en la memòria que la que penseu poseu una sol·licitud. Evidentment, això insisteixo, que aquí són errors que són purament matemàtics i, per tant, si ho reviseu de forma acurada, s'haurien de poder minimitzar, per no dir pràcticament eliminar. I al final, amb independència de quina sigui la motivació, acabem l'any passat vam acabar amb un 40% de sol·licituds en les que vam haver de fer requeriments d'esmena. Sigui perquè hi ha algun error d'aquest tipus que comentava abans, sigui perquè falta alguna documentació, sigui perquè hi ha alguna cosa, algun element que ens obliga d'alguna forma a fer-vos un requeriment d'esmena. Com us podeu imaginar, això ens agradaria rebaixar-ho, perquè això voldria dir que les sol·licituds que plantegeu o que feu són millors, estan en millors condicions des del punt de vista formal, sense entrar en temes de valoració, i també d'alguna forma perquè a tots plegats ens evitaria bastant feina. Sabeu que després del requeriment d'esmena, després hi ha un termini que depèn de com caigui, és ajustat per poder respondre, per poder d'alguna forma portar la documentació, etc. Per tant, l'ideal seria que anéssiu amb una sol·licitud en la que no calgués aquest requeriment d'esmena i que no representi aquesta després dificultat a l'hora de tramitar-la. Sabem que de vegades és complicat, sabem que potser no us ho posem tan fàcil com us agradaria perquè els recursos són diferents, les condicions de concentració de cadascun és diferent, etc.
però en tot cas jo creiem que tenim millor marge de millora en aquest sentit, perquè aquest número de percentatge o aquest percentatge de sol·licituds que requereixen un requeriment d'esmena el puguem disminuir entre tots plegats de forma bastant important. I fins aquí jo el que jo us explico. Ara li passo la paraula a la Jimena, que us explicarà allò en detall, o seguirà explicant en detall, començant pels criteris de valoració que farem servir per les sol·licituds que ens presenteu en aquesta convocatòria d'ajuts de concurrència competitiva. Jimena, tot teu. Gràcies, Carles, i bon dia a tothom. A partir d'aquí seguirem amb el que és l'explicació de quins serien els criteris de valoració. Llavors, en aquest quadre que esteu visualitzant, se us mostra quines són les puntuacions, tant per cadascun dels recursos com per cadascun dels criteris de valoració. Criteris de valoració n'hi ha 3. En primer lloc, el que és el grau de qualitat tècnica de l'actuació, en el qual heu de poder obtenir 4 punts sobre 10 per tal d'obtenir finançament. És a dir, per tal de tenir opció a que es comptabilitzin els altres 2 criteris, com a mínim hauríeu de treure un 4 en aquest primer. El segon dels criteris és la situació socioeconòmica del territori i el tercer seria el grau de concertació territorial i de consolidació. A continuació entraré en el detall de cadascun d'aquests criteris per cadascun dels recursos. Llavors, comencem analitzant el criteri 1 de la qualitat tècnica del recurs de centres locals, que aquest té una puntuació de 65 punts sobre 100. Llavors, els criteris que tenim en consideració en la seva valoració són, en un 30%, el nivell de compromís de polítiques de suport a persones emprenedores i empreses. Aquí el que valorem és si el centre local disposa d'un pla estratègic que contingui aquells objectius estratègics i operatius que ens presenten. Es valora també que el centre tingui un bon coneixement de l'emprenedoria i del teixit productiu del seu territori. Llavors, aquí comentar que és important que a la memòria que adjunteu ho deixeu clar per tal de poder-ho valorar de manera adequada. En aquest apartat també valorem altres indicadors, com són el dimensionament del pressupost, la importància dels recursos propis i la dimensió de l'estructura del personal tècnic. Després, en un 20%, valorem el volum d'activitat. En primer lloc, valorem els indicadors relatius al volum d'activitat del centre. O sigui, aquí tenim en compte el que són els serveis d'informació, serveis de consulta, plans de viabilitat, formacions, allotjament, en el cas que en disposeu. I també, dintre del volum d'activitat, tenim en compte el volum de persones usuàries ateses i d'empreses ateses. Amb un 10% es valora el nivell d'eficiència. Aquí el que estaríem valorant és la productivitat del personal tècnic. Això aniria en relació amb els serveis prestats. També valorem l'eficiència del centre en general, que té a veure amb el cost mig per usuari atès. Amb un pes del 40%, valoraríem els projectes específics i també l'oferta de serveis. Per una banda, valorem la vostra participació del centre local en projectes específics, tals com són el Punt PAE, Cultura Emprenedora a l'Escola i l'Accelera al Creixement. Llavors, per una altra banda, valorem el que és el nivell d'oferta de la vostra cartera de serveis. Aquí, a partir de la memòria que ens presenteu, valorem quin és el nivell d'amplitud de la vostra oferta, quina és la seva coherència i quin és el nivell de qualitat amb el que presteu els serveis que ens indiqueu. Finalment, comentar que tots els projectes tenen factors correctors i que en aquest cas, en el cas aquest de centres locals, aquests anirien entre un menys 40% i un més 10%. Llavors, què vol dir això? Doncs vol dir que hi hauria uns factors correctors en negatiu per a aquells projectes que tenen un encaix parcial en el servei de teixit productiu. És a dir, que el projecte contingui alguna actuació, alguna activitat que no estigui relacionada amb el servei de teixit productiu, tals com són activitats de mercat de treball, turisme, comerç, medi ambient. I bé, en definitiva, totes aquelles activitats que el Carles us ha indicat abans i que es considerarien no elegibles. Un segon factor corrector negatiu seria el risc d'incompliment del projecte en general o d'alguna de les seves actuacions. I finalment, comentar que en el cas que hi hagi més d'un ens executor, es valoraria en positiu quin és el nivell de coordinació que ens plantegeu entre els diferents ens.
Passem a analitzar el criteri de qualitat tècnica del recurs d'indústria. En aquest cas, té una puntuació de 80 punts sobre 100 i cal dir que la distribució d'aquesta puntuació serà diferent entre els diferents recursos, subtipus de recurs, podríem dir, d'indústria. És a dir, en funció de si es tracta d'indústria entorn, indústria empresa o indústria mixt. Començaríem pel recurs d'indústria entorn. Llavors, què valorem aquí? Doncs, en primer lloc, valorem la idoneïtat del projecte amb un 20%. Aquí analitzem si el problema, la necessitat o oportunitat que justifica la realització del projecte ens ho expliqueu de manera clara i si els objectius del projecte es lligarien amb aquest problema, necessitat o oportunitat que heu detectat i que ens heu indicat. Per tant, per obtenir una bona puntuació en aquest criteri, és molt important que el projecte no sigui ambigu. Ha d'estar acotat territorialment, ha d'estar dimensionat des del punt de vista dels beneficiaris potencials i ha de tenir uns antecedents que estiguin correctament identificats i exposats. També comentar, és molt important que els objectius que establiu siguin quantificables, és a dir, que s'incorporin xifres i que siguin operatius. Molt important evitar tot allò que siguin objectius genèrics i que parlin de fomentar, impulsar, millorar. Intenteu sempre buscar, identificar objectius que siguin quantificables i que parlin d'aconseguir resultats concrets. Després, amb un 20% es valora la coherència interna del projecte presentat. Aquí es valora que les activitats previstes siguin adients per aconseguir aquells objectius que també heu previst. Llavors, valorem que les activitats identificades aportin valor i que estiguin explicades amb claredat i també que la metodologia proposada sigui l'apropiada. Aquí, quan definiu les activitats, és molt interessant que garantiu que no manqui cap d'activitat que seria necessària o indispensable inclús per la consecució dels objectius plantejats. També el que valorem és que hi hagi una bona coherència del pressupost amb les activitats, és a dir, que el dimensionament de les activitats previstes sigui coherent amb el dimensionament de les despeses que heu associat a cadascuna d'elles. Nosaltres sempre valorem molt positivament tots aquells projectes que els presenteu amb un desglossament de pressupost tal que ens permeti fer-nos una idea clara de com s'executarà el projecte. Penseu que un projecte que es presenta amb un nivell de detall coherent ja ens està indicant que és un projecte que ha estat ben pensat i que és un projecte que heu madurat. Després, amb un 25%, valorem la conceptualització integral i estratègica. Aquí el que busquem és la vinculació del posicionament estratègic global de l'ens local en relació amb la indústria. És a dir, volem verificar si l'ens local compta amb una estratègia industrial o un pla estratègic que tingui actuacions concretes de suport a la indústria. Llavors, dintre d'aquest criteri, el que valorarem també seria el grau de diversitat d'actuacions que planteja el projecte per cada àmbit i cada subàmbit. I també fins a quin punt hi ha una coherència territorial i o l'escala que presenteu seria l'adequada. En tot cas, aquí tingueu en compte que el que ens referim és que a l'àmbit territorial del projecte s'hauria de correspondre amb el que heu identificat en primer lloc sobre problema, necessitat o oportunitat plantejats. L'impacte del projecte té un pes del 20% i aquí el que ens referim és a la capacitat que tindria el projecte d'incidir de manera directa en els aspectes específics de l'àmbit de polígons. Penseu que també valorem el dimensionament dels polígons, és a dir, el nombre d'hectàrees i el nombre d'empreses i també el pes relatiu del sòl industrial del municipi en relació al polígon o als polígons que són objecte de l'actuació plantejada. En un 15% valorem la capacitat de l'ens, valorem quina és la vostra capacitat tècnica i organitzativa que ens definiu per fer front amb èxit al projecte plantejat. També valorem en aquest punt quins serien els mecanismes de seguiment i avaluació que heu previst pel projecte. Nosaltres volem saber com es farà aquest seguiment, com es corregiran les desviacions
i quines serien les eines que fareu servir per mesurar l'impacte de les actuacions i també per identificar les possibles desviacions. Llavors, penseu que quan més detallat sigui aquest sistema de seguiment i avaluació i més intens el preveieu, doncs millor puntuació tindreu en aquest criteri. I millor, en general, serà pel projecte, evidentment. Com a factors correctors, el mateix que en el cas anterior, es situarien entre el menys 40% i el més 40%. I el més 10%, perdoneu. Passem al criteri de qualitat tècnica del recurs indústria-empresa. Llavors, aquí, per no repetir els criteris que ja hem explicat anteriorment, tant en aquest recurs com en el següent, em centraré en aquells subcriteris que estan indicats en vermell, d'acord? I que són diferents dels explicats. Llavors, què valorem en aquest cas de recurs indústria-empresa? En primer lloc, i amb un 20%, la idoneïtat del projecte. Amb un pes del 25% valorem la coherència interna. Un 10% la conceptualització integral i estratègica. Amb un 30% es valora l'impacte del projecte. Llavors, aquí sí que entrem en subcriteris que serien diferents dels anteriors, ja que en aquest cas es valora la capacitat del projecte d'incidir de manera directa en la competitivitat de les empreses industrials. Llavors, això es valora doblement. Per una banda, quantitativament, és a dir, sobre quin volum d'empreses industrials estaria actuant el projecte, i qualitativament. Aquesta valoració qualitativa tindrà a veure amb el fet que el projecte estigui enfocat a la millora de la competitivitat de les empreses industrials. Dintre d'aquest criteri també es valorarà la capacitat del projecte d'incidir o de neutralitzar el problema, la necessitat identificada, o també d'aprofitar l'oportunitat que heu identificat, heu proposat inicialment. Un altre aspecte que es valora en aquest criteri és la capacitat del projecte d'aportar algun tipus d'innovació en qualsevol de les seves vessants, ja pot ser en la metodologia, en el plantejament del projecte, en l'enfocament, les activitats, els recursos, el col·lectiu, el sector, el que sigui, però innovació en qualsevol dels seus àmbits. I, per últim, en aquest criteri també es tindria en compte el que seria el grau de transferibilitat. Aquí ens referim a que si el projecte, a que pugueu identificar si el projecte és o podria esdevenir un referent per a altres programes, altres projectes, altres actuacions, i tant en la seva globalitat com a projecte global o en algun de les seves activitats o algun dels seus elements. Llavors, també tindríem en compte si aquest projecte pot esdevenir un referent pel que fa a la seva capacitat d'adaptació a altres territoris o a altres contextos que estiguin dintre de l'àmbit territorial de la Diputació de Barcelona. Continuem amb la capacitat de l'ENS, que es valoraria també amb un 15%, i, per últim, els factors correctors, que anirien entre el menys 40% i el més 10%. Llavors, passem a la qualitat tècnica del recurs indústria mixt, que també té una puntuació de 80 punts sobre 100. Aquí es valora en un 20% la idoneïtat del projecte, en un 20% la coherència interna, i aquí un altre que canvia pel que fa al subcriteri és el tema de la conceptualització integral i estratègica, que es valora en un 20% i que, a diferència dels dos casos anteriors, pren rellevància el fet que hi hagi un mix correcte entre les activitats de l'entorn i les activitats de suport a les empreses. Llavors, l'objectiu d'aquest subcriteri és que aquesta proporcionalitat sigui adequada i sigui coherent amb el problema, l'oportunitat i la necessitat que ens heu plantejat, i que siguin d'alguna manera situacions d'entorn i situació d'empresa que siguin distribuïdes d'una manera proporcional al projecte. És molt important en aquest punt que ens ho identifiqueu i ho justifiqueu bé a la memòria, el per què heu decidit el mix que heu decidit i per què doneu més pes a unes actuacions que a unes altres. I bé, és important que ho detalleu per tal que ho puguem valorar. Amb un 25% valorarem l'impacte del projecte, en un 15% la capacitat de l'ENS, i aquí també els factors correctors anirien entre el menys 40% i el 10%. Passem a la qualitat tècnica als projectes singulars, que es valora amb 80 punts sobre 100. Aquí valorem
en un 20% la idoneïtat del projecte, amb un pes del 25% la coherència interna, amb un 40% l'impacte del projecte, on aquí, a diferència dels anteriors, incorporem un subcriteri que té a veure amb la valoració de la capacitat del projecte d'actuar de manera directa amb empreses o amb persones emprenedores. La capacitat de l'ENS es valorarà amb un 15% i aquí comentar que els factors correctors se situen entre un menys 40% i un més 20% perquè afegim un factor corrector en positiu que seria l'encaix a les preferències del recurs. Tal com us avançava abans el Carles, al catàleg de servei 2024 els àmbits proposats són consolidació d'empreses de recent creació, la segmentació per col·lectius o per sectors i la innovació empresarial o transformació digital de les empreses. Llavors, tingueu en compte que si abordeu algun d'aquests àmbits proposats, se us assignaria un factor corrector en positiu. Seguim amb el darrer dels recursos, que serien els projectes experimentals. Aquí el grau de qualitat tècnica es valorarà a 90 punts sobre 100 i el seu repartiment és el 20% idoneïtat del projecte, 25% coherència interna, 35% impacte, 20% capacitat de l'ENS i els factors correctors que es situarien entre el menys 40% i el 0%. El que vol dir que només serien factors correctors en negatiu. Llavors, fins aquí, aquest seria el criteri 1 de qualitat tècnica i passem al criteri 2, que seria el de situació socioeconòmica del territori, que es valora en un 15% pel recurs de centres locals, en un 10% per indústria i per projectes singulars i en un 5% per projectes experimentals. Llavors, la valoració en aquest cas consisteix simplement en aplicar un índex que és un índex sintètic de la situació socioeconòmica de cada territori. Llavors, les variables a tenir en compte seran la població de 16 a 64 anys, els centres de cotització, els treballadors autònoms, la taxa d'atur registrat estimat i la renda familiar disponible per càpita. El darrer criteri a valorar és el relatiu al grau de concertació i al grau de consolidació territorial. Llavors, aquest criteri, pel recurs del centre local, té un pes del 20%. Per recursos d'indústria i projectes singulars, un pes del 10% i pels projectes experimentals, un pes del 5%. Llavors, en aquesta taula que podeu veure, se us mostra el detall de les puntuacions assignades en funció de cadascun dels casos i podeu observar que els que tindrien menys puntuació serien aquelles actuacions que siguin municipals o que siguin actuacions supramunicipals que no siguin coherents. La puntuació màxima, en canvi, estaria reservada a les actuacions d'agències de desenvolupament econòmic que estiguin reconegudes o altres actuacions que siguin d'àmbit comarcal i que no se sobreposin amb actuacions del mateix objecte en el territori en qüestió. Bé, fins aquí seria el resum del que valorem en cadascun dels criteris i explicats per tipus de recurs. Passem aquí a comentar les modalitats que teniu per presentar-nos els projectes, tant pel que fa a la seva execució com pel que fa a l'àmbit territorial. Llavors, pel que fa a la seva execució, els projectes podran ser d'execució individual, vol dir que sol·licita i executa un únic ens, i d'execució conjunta, que vol dir que sol·licita un ens i executen dos o més ens. Llavors, en tots dos casos es poden establir convenis de col·laboració amb altres ens. Aquests ens conveniats no executarien el projecte, però sí serien beneficiaris en tant que l'ens executor o ens executors els hi prestarien el servei que estaríeu sol·licitant a través del projecte. Llavors, aquí el que heu de tenir en compte i que és molt important és que aquests convenis estiguin vigents, que estiguin correctament signats i siguin específics pel projecte que es presenta. D'acord? Hi ha vegades que ens presenteu projectes que ens presenteu convenis que són massa generalistes i que no podem considerar com a vàlids. Pel que fa a l'execució, aquesta pot ser directa, és a dir, a través del mateix ens que sol·licita, o pot ser a través d'un ens instrumental, el que l'ens sol·licitant li tindria delegada la gestió. Pel que fa a l'àmbit territorial del projecte, indicar que aquest pot ser municipal, és a dir, estaria dirigit a persones emprenedores o empreses del vostre municipi, o podria ser supramunicipal,
en el cas que es dirigeixin a persones emprenedores o empreses de més d'un municipi. Llavors, això és important, ja que tindrà implicació en la puntuació del criteri de grau de concertació que hem comentat abans i també en els imports màxims que podríeu sol·licitar. Llavors, coses importants a tenir present aquí, doncs que si opteu per execucions conjuntes, cal que adjunteu degudament emplenat el document carta d'adhesió i informació d'execució conjunta i també, com us comentava abans, que si feu convenis de col·laboració, els adjunteu i sobretot que estiguin vigents, que estiguin signats i que no siguin convenis generalistes. Passem a comentar la documentació que cal presentar en el moment de la sol·licitud i que seria a presentar a través del PMT. Haureu de presentar en primer lloc el formulari de dades tècniques, que és el que seria la memòria del projecte, que ara tot seguit us explicarem amb més detall. Llavors, en el cas que presenteu projectes que impliquin execució conjunta entre diversos ens, heu d'adjuntar el formulari d'actuació conjunta i les cartes d'adhesió, que us comentava abans. Aquest es tracta d'un únic document i que heu de signar tots els coexecutors amb una firma correlativa. D'acord? Llavors, es repeteix, però el tema de conveni de col·laboració, que si teniu convenis de col·laboració cal també que l'ajunteu al PMT per tal de poder acreditar la supramunicipalitat. A continuació, passo la paraula a l'Anastàsia, que ja entra en el detall dels formularis de dades tècniques als diferents recursos i us ajudarà a vincular aquests subcriteris que us hem anat explicant i com anirien associats a cada apartat dels diferents formularis. Hola, bon dia a tothom. Doncs com comentava la Jimena, a continuació en aquesta darrera part de la presentació us donarem informació sobre com elaborar les memòries de sol·licitud. En primer lloc, ens centrarem en la sol·licitud del recurs de centres locals de serveis a les empreses, perquè, com s'ha comentat, aquest recurs s'ha modificat pel fet que s'ha passat aquesta execució a 4 anys vista i això ha fet que s'hagi modificat el formulari respecte al que hi havia fins ara i també perquè s'ha volgut canviar aquest format de manera que sigui un formulari més pautat en el que haureu d'anar omplint dades i apartats de forma més estructurada. Després de parlar d'aquest nou formulari de centres locals, també destacarem els punts importants de la resta de formularis i alhora ho anirem intercalant amb recomanacions generals que pensem que us poden servir per fer una bona memòria de sol·licitud i, per tant, si partiu d'un bon projecte, doncs podeu obtenir una bona valoració de la seva qualitat tècnica. Doncs comencem a veure aquest nou formulari de CLC, que, com sempre, ja sabeu, ha d'omplir cada ens coexecutor de l'ajut. En aquest sentit, és l'únic recurs en el que es presenten tantes memòries com ens coexecutors, a diferència dels projectes singulars, experimentals i d'indústria, que només es presenta una sola memòria i la presenta l'ens sol·licitant. El primer apartat d'aquest de previsió d'activitats i dades, aquest seria l'apartat més essencial del formulari. Aquí anirà el gruix de la informació que ens ha de permetre valorar els vostres serveis i la seva qualitat. Recordeu que un dels criteris de valoració és l'amplitud i qualitat de la vostra cartera de serveis. Per tant, és molt important que traslladeu tota la informació en aquest apartat, detallant totes les activitats, els serveis i tots els programes que teniu previst dur a terme. En primer lloc, per a aquells de vosaltres que treballeu en projectes de foment de cultura emprenedora, haureu d'informar tant del nombre previst d'accions a realitzar en aquests 4 propers anys, com a nivell més qualitatiu detallar els diferents programes que teniu previst dur a terme, tant pel que fa a programes adreçats a educació primària, com a alumnes d'ESO i de batxillerat, així com altres programes de sensibilització que puguin anar adreçats a altres col·lectius, per exemple, universitats. A continuació vindria tota la informació que es refereix als serveis que adreceu a persones emprenedores. En la primera taula heu de recollir els indicadors previstos pels propers 4 anys de serveis d'informació i assessorament puntual. Recordeu que teniu a la vostra disposició el manual del cens TLCE, on podeu obtenir informació concreta de cadascun d'aquests indicadors. De tota manera, si teniu dubtes de què s'ha d'incloure en cada indicador o quina metodologia heu de fer servir, doncs també estem a la vostra disposició.
Tingueu present que aquests indicadors és important que feu una bona previsió, perquè molts d'ells els utilitzarem pel càlcul de les puntuacions d'alguns dels subcriteris als que fan referència al volum d'usuaris i d'activitat. Seguidament, un cop ja heu introduït aquestes dades, doncs teniu un camp també per poder descriure aquests serveis i després ja entraríem a la part de la memòria en la que recull tota la informació dels assessoraments en anàlisis de viabilitat de projectes empresarials, que ja seria bàsicament pla d'empresa o si feu servir el Canvas o alguna altra metodologia. Aquí heu de portar els indicadors previstos en quant a nombre de plans d'empreses assessorats i també el nombre d'empreses que es crearan de les que han finalitzat l'assessorament de viabilitat amb vosaltres. També se us demana tant informació sobre les sessions grupals, per a aquells que en realitzeu, com de les sessions individuals d'assessorament. Per les sessions grupals heu d'informar de la periodicitat, és a dir, si és setmanal, quinzenal, mensual, i de la modalitat, si les feu presencialment, de forma virtual o si teniu un model híbrid. Alguns de vosaltres realitzeu una única sessió grupal, els que en feu, d'un mateix contingut. Altres teniu la possibilitat de realitzar 2 o 3 sessions grupals de temàtiques diferents, com una mena d'itinerari, i també tindríeu un camp específic per descriure aquestes diferents sessions. I també us demanem que tots aquells que realitzeu qüestionaris de satisfacció de les sessions grupals, doncs que ens indiqueu la mitjana de valoració que vau obtenir en la dada última que teniu, que seria la de l'any anterior. Pel que fa a les sessions individuals, heu d'informar en primer lloc de la mitjana estimada del nombre de sessions individuals que feu per cada projecte emprenedor, també de la modalitat, com ja us demanàvem també per les sessions grupals. D'altra banda, també sabem que alguns de vosaltres oferiu sessions específiques quan es fa el pla d'empresa amb tècnics especialitzats, per exemple, per treballar el pla econòmic i financer o per treballar aspectes com la part del màrqueting digital i la comunicació. Llavors tindríeu un apartat per poder desenvolupar aquesta informació. Si en el cas de que doneu la possibilitat a les persones emprenedores que han finalitzat l'assessorament amb vosaltres d'obtenir un certificat de viabilitat, òbviament s'entén per aquells projectes que siguin viables, doncs també ho heu d'indicar. I per acabar amb les sessions individuals, per a aquells que tingueu enquestes de satisfacció de les individuals, també teniu un camp per informar d'aquesta mitjana de valoració. I, en darrer lloc, teniu un apartat per explicar el servei en si, on podeu incloure tots aquells aspectes que considereu importants i que no heu explicat ja en els apartats aquests anteriors que acabem de veure. Passem a continuació a la formació adreçada a persones emprenedores. Aquí un tema important és que només heu d'incloure les accions formatives que clarament estiguin adreçades a emprenedors i emprenedores. Per tant, si les accions són més obertes i s'adrecen tant a persones emprenedores com a empreses, no les haureu d'incloure en aquest apartat, sinó en un posterior que ja veurem, que és el de formació empresarial. El que heu d'indicar és, per a aquestes accions formatives, el nombre d'accions en aquesta graella. Entenem que és difícil fer una planificació a 4 anys, però en tot cas és una previsió i també teniu un camp per poder descriure aquestes accions. A continuació veieu que hi ha una taula en la que heu d'incloure els programes d'emprenedoria, tant els que ja implementareu aquest primer any com els que teniu previst posar en funcionament al llarg de tota l'execució dels 4 anys. La primera apartat de la taula fa referència als programes adreçats a col·lectius específics. Per exemple, anirien els programes adreçats a dones emprenedores o si feu algun programa específic per a una franja d'edat o persones emprenedores d'un sector específic. Aquí un tema que sí volem fer especial menció és que en la casella de descripció del programa que detalleu al màxim el programa, tant en quant a contingut del programa i sobretot que no oblideu els indicadors de nombre de participants previstos, el cronograma o els anys en els que es durà a terme, el nombre d'hores, depèn del programa de què es tracti, si són hores de formació, hores d'assessorament, i aquesta informació, diguéssim, que ha d'aparèixer per cadascun dels programes d'aquesta memòria.
A la segona taula tindríem programes en àmbits específics. Aquí entraríem, per exemple, si teniu programes d'acompanyament en la cerca de finançament per a projectes emprenedors, si feu acompanyament a projectes d'emprenedoria social o teniu programes de coaching per a emprenedors, programes de suport en màrqueting digital, emprenedors... Tot això anirien aquí. I en l'últim apartat, altres programes, que és una mica perquè poseu tot allò que no hagi quedat recollit en els apartats precedents. Com a exemple hem posat si oferiu unes línies de subvenció adreçades a persones emprenedores, ho hauríeu de recollir aquí i, com sempre, donar el màxim d'informació de la previsió referent a aquestes subvencions o altres programes que hagueu inclòs. Altres projectes que es podrien posar aquí, per exemple, si feu algun premi d'emprenedoria o si organitzeu, com alguns de vosaltres, que feu una setmana d'emprenedoria o algun esdeveniment específic adreçat a emprenedors, també indicar-ho. Un cop ja recollit en aquest formulari tota aquesta informació que hem vist de l'àmbit d'emprenedoria, passaríem a la vostra cartera de serveis i activitats adreçada a empreses. En primer lloc, heu de donar els indicadors previstos de serveis d'informació i assessorament puntuals i després ja se us demana les accions de sensibilització empresarial, una previsió del nombre d'aquestes sessions pels propers 4 anys. Passaríem a la formació empresarial, heu de fer una estimació també d'aquestes accions en aquest horitzó de 4 anys i descriure la formació. Dins d'aquest camp per descriure la formació, no us oblideu de detallar si alguna d'aquesta formació està adreçada específicament a empreses de recent creació o al creixement empresarial per a empreses ja consolidades. Passaríem a l'apartat d'allotjament empresarial. Heu de proporcionar informació de la previsió que teniu d'empreses que tindreu allotjades i informació dels diferents espais d'allotjament empresarial. També si oferiu en aquestes empreses allotjades un acompanyament, per exemple, a través de la tutorització per part d'un tècnic, o si disposeu, com alguns de vosaltres sabem que teniu, una bossa d'hores d'assessorament que poseu a disposició d'aquestes empreses allotjades. També ho hauríeu d'indicar en aquesta darrera columna de la graella. I finalment, si esteu en procés d'obertura futura d'un nou espai d'allotjament, també teniu un apartat específic per descriure aquest nou projecte d'espai d'allotjament. A continuació us demanem de forma específica aquells programes o serveis que oferiu a empreses en funció de la seva etapa empresarial. Si teniu programes de consolidació adreçats a empreses de recent creació, entenent aquelles de 0 a 3 anys de vida, o programes ja més d'acceleració i creixement empresarial que ja tenen com a destinatari, com a públic destinatari a empreses ja més consolidades. Al següent apartat tenim les visites de prospecció empresarial. Si en realitzeu, heu de descriure el servei i el nombre de visites. Aquí no les hem indicat per anys, però en tot cas teniu la descripció que hi ha al camp que podeu descriure. Si a l'indicador que heu posat a dalt el detalleu per anys a baix. I finalment, per tancar aquest apartat d'activitats adreçades a empreses, tindríem tot el que serien els programes adreçats a empreses. Podríem haver classificat d'una altra manera, però ho hem fet així. En un primer lloc, els programes de digitalització, internacionalització i innovació. Després, els programes per a empreses d'un sector específic. I en la tercera i darrera taula, els altres programes que no heu inclòs anteriorment, com per exemple si teniu línies de subvenció específiques per a empreses. I recordeu, com ja us deia abans, que per cada programa procureu aportar dades de nombre d'empreses beneficiàries, nombre d'hores i contingut, perquè molt sovint no és així i, clar, tota aquesta informació es valora positivament a l'hora de fer la valoració de la vostra sol·licitud. Seguint amb el formulari, se us demana en aquesta taula de l'apartat 1.4 el nombre de personal tècnic i administratiu pels propers 4 anys com a previsió. Aquí, com ja sabeu, parlem de personal que realitza tasques pròpies d'un centre local de serveis a les empreses. Per tant, no heu d'incloure el personal que porti temes d'ocupació, ni de comerç, ni de turisme, ni d'altres àmbits. Si una persona fa tant CLC, tasques de CLC, com d'altres àmbits, aquí haureu d'incloure la part del percentatge, diguéssim, del seu temps que dedica a aquestes tasques. I no el podeu triar, sinó que heu d'escollir entre l'opció del 75, 50 o 25,
Per tant, triareu l'opció que més s'ajusti a la càrrega real d'aquell tècnic o personal administratiu en tasques pròpies de CLC. I la part inferior de la taula se us anirà omplint automàticament. És perquè veieu els sumatoris, perquè, com ja sabeu, cal disposar de l'equivalent d'un mínim d'un tècnic a temps complet cadascun dels anys, no? Que això és un requisit indispensable per rebre la subvenció. I al marge d'això també que aquesta dimensió de l'estructura de personal és rellevant per valorar, per exemple, entre altres, el criteri del nivell de compromís de l'ens local amb les polítiques d'emprenedoria i empresa. A continuació tenim un apartat en el que se us demana que estimeu el vostre volum d'usuaris pels propers 4 anys, tant d'usuaris a empreses com d'usuaris a persones emprenedores i potencialment emprenedores, i també haureu de fer aquesta previsió de llocs de treball generats per les empreses que s'han creat amb el vostre suport. I en el punt 1.5 donar informació sobre les accions de difusió, l'ús de xarxes socials i també us demanem l'horari d'atenció a persones emprenedores i empreses. Al punt 1.6, aquí heu de detallar les actuacions conjuntes, això sempre que es tracti d'un CLC en execució conjunta, que són la majoria de casos, i aquest apartat, com veieu aquí que està escrit en majúscules, només l'ha d'omplir l'ens que sol·licita i que lidera l'ajut. És a dir, que malgrat que cada ens coexecutor presenti la seva memòria amb els seus indicadors que estaran individualitzats, però aquest apartat no té sentit que l'omplin tots perquè estaria la informació repetida. I respecte a aquest apartat, és important que l'ompliu amb deteniment i que concreteu i expliqueu aquestes activitats conjuntes i aporteu el màxim d'informació. Com comentava la Jimena, a més també hi ha un criteri de coordinació territorial, no? Per tant, a la lectura d'aquest apartat ens ha de quedar clar de quina manera teniu previst treballar conjuntament, si us presteu suport en la difusió i captació d'empreses, si feu derivacions d'usuaris d'un centre a l'altre, si coorganitzeu esdeveniments, ja siguin jornades, concursos, networkings, el que sigui, o si fins i tot teniu alguna cartera de serveis compartida, no? Perquè dissenyeu algun servei conjunt o feu algun programa conjunt. Al punt 2 tenim l'equip de treball, això és com es ve fent fins ara, heu d'indicar els llocs de treball que es dedicaran al CLC, tant de personal propi com extern i les tasques. I en el punt 3 heu de fer una anàlisi breu de la situació de l'emprenedoria a nivell local, del teixit productiu i del vostre plantejament estratègic com a centre. Heu de definir els vostres objectius. Aquest apartat sovint no l'ompliu o ho feu de forma que no està completa i en aquest sentit sí que us recomanem que ho feu perquè es valoren alguns dels subcriteris. Per tant, es tractaria de saber si disposeu d'un pla estratègic del vostre CLC o potser no teniu un pla estratègic com a tal, però sí que heu desenvolupat un plantejament estratègic i heu definit una sèrie d'objectius, per tant, ho heu de detallar. El segon apartat fa referència a aquells de vosaltres que teniu convenis de col·laboració amb altres ens locals que no són ens coexecutors de l'ajut, però que sí que són beneficiaris perquè els hi presteu serveis en el marc d'aquest ajut. Per tant, aquí hauríeu de descriure aquests convenis i aquest àmbit de supramunicipalitat. Seguiment i avaluació. Doncs aquest és un aspecte en el que ens fixem especialment a l'hora de valorar els vostres projectes i és un apartat que sovint també veiem que hi ha possibilitats de millora perquè a vegades no l'ompliu i és una llàstima perquè us penalitza i altres l'ompliu però no porteu suficient informació, no? O perquè sí que porteu informació però aquests mecanismes són insuficients, no? Què ens hauríeu d'explicar en aquest apartat? Doncs, per exemple, si disposeu de qüestionaris de satisfacció, quins tipus de qüestionaris són, si són per formacions només o també en teniu pels programes que oferiu a empreses o emprenedors, etc. Si teniu qüestionaris per les sessions grupals de pla d'empresa, això ja ho sabrem dels apartats anteriors, però també ho podeu indicar. També, per tal de poder valorar vosaltres, heu de recollir dades i ens hauríeu d'explicar en aquest apartat el vostre sistema de recollida de dades. Nosaltres el que hem vist és que hi ha ens que únicament recolliu dades
del cens de CLSE, perquè és el que heu de fer obligatòriament per obtenir aquest ajut, i a vegades ho feu que no teniu tots els mitjans o teniu dificultats o no les analitzeu i reflexioneu prou sobre aquestes dades. Altres, en canvi, teniu sistemes de recollides de dades que ja estan més consolidats i treballeu sovint amb indicadors i aquests indicadors us serveixen a l'hora de valorar els vostres serveis o fer canvis en els serveis que teniu. També, si us Anastàcia, perdona, estàs silenciada. Val. No sé en quin moment s'ha silenciat, si ha sigut ara mateix o... Fa res. Vale. Doncs estava en aquest apartat de seguiment i avaluació. Deia que és important que expliqueu de quina forma us coordineu amb les consultores, si en el cas que el projecte contempli que hi hagin aquestes consultores per executar certes parts. També deia que alguns de vosaltres realitzeu un seguiment amb els vostres usuaris, no? Mesos després els contacteu a través de trucades o entrevistes per saber en quin punt estan, no? Això també ho hauríeu d'explicar aquí. En definitiva, es tracta que detalleu tots els mecanismes que teniu per fer un seguiment de la vostra activitat i una avaluació. I també qui les realitza, aquestes tasques, quin equip les fa, si hi ha un responsable, etc. En el cas específic d'execucions conjuntes, també com us coordineu entre vosaltres feu seguiment, també s'hauria d'incloure aquí com us coordineu, si feu reunions de coordinació, ja sigui de direcció o de seguiment tècnic, quina periodicitat tenen, això també anirien aquí. Passem als dos últims apartats de dades econòmiques. En primer lloc, se us demana una previsió del pressupost del vostre centre en els propers 4 anys. Estem parlant d'un pressupost de tota l'activitat que realitzeu, que tingui relació amb persones emprenedores, empreses i indústria. I en el segon lloc, aquest segon apartat, se us demana el pressupost de l'actuació que realitzareu a través d'aquest recurs de CLSE. Aquí també, com en tot, és important que traslladeu correctament les dades pressupostàries, també tenint en compte que la valoració d'algun dels subcriteris es calcula en funció d'aquest pressupost i de la seva dimensió. Per cada nova fila de despesa apareix un desplegable i haureu d'indicar si és despesa directa o indirecta. Ja sabeu que com a màxim el 15% de les indirectes poden ser un 15% de les directes i que el personal de comandament administratiu i de suport són despeses indirectes, així com també les despeses generals de subministrament, etc. Doncs ara passarem a les memòries de sol·licitud de la resta de projectes, és a dir, singulars, experimentals i indústria. Són formularis que es mantenen respecte al catàleg anterior, no els veurem tots, el que farem és veure per sobre el de singulars, que és molt similar a la resta de projectes, i farem un èmfasi en els punts més destacables i les recomanacions. El primer apartat de descripció de l'actuació, aquí sobretot ho heu de descriure el projecte de forma resumida, no es tracta d'entrar al detall de les diferents activitats i subactivitats, ha de ser un resum general, és a dir, 5-10 línies màxim que resumeixin bé en què consisteix el projecte. I vinculat amb això també una recomanació general, que no cal repetir la informació en més d'un dels apartats, és a dir, que si ja ho heu explicat una cosa en un apartat, no cal que la torneu a explicar en un altre. Si teniu dubtes de quin apartat heu d'explicar alguna cosa, ja al costat de cada títol de l'apartat es descriu o ens podeu contactar o, si no, nosaltres, com que llegim tota la memòria, ja també detectarem si una cosa està explicada en un altre lloc. Però, no caldria repetir. A continuació tenim els antecedents del projecte. Aquí heu d'explicar bé quins precedents té el projecte, si parteixen d'una activitat prèvia, si són una continuïtat o fins i tot una segona edició d'un projecte anterior. Si és el cas, llavors no us oblideu d'explicar com va anar aquest altre projecte, quins resultats, quines conclusions en vau treure, que us han portat ara a plantejar aquest segon projecte. El segon camp de l'apartat 2 és la problemàtica, necessitat, oportunitat. Aquí es tracta de justificar el motiu pel qual heu plantejat realitzar aquest projecte, ja sigui per solucionar un problema, per cobrir una necessitat o per aprofitar o explotar una oportunitat.
És important, de cara a tenir una bona valoració, que aporteu dades i indicadors que permetin contextualitzar i justificar aquesta necessitat, problemàtica, oportunitat. Tenim un subcriteri específic que es marca aquí en el requadre de la diapositiva per valorar aquesta justificació del projecte, perquè pensem que és molt important que existeixi aquesta motivació i que realment tot bon projecte ha de partir d'un problema, oportunitat, necessitat que ha de ser significatiu. A la part d'objectius, com a novetat, hem introduït una nova columna, la d'objectius operatius, perquè sovint ens trobàvem que els objectius que plantejàveu acostumaven a ser molt genèrics i, en aquest sentit, com que no ens interessen tant objectius generals de l'estil millorar l'emprenedoria o donar suport a empreses perquè són massa globals, en canvi valorem que concreteu el que voleu assolir amb el projecte a partir d'aquests objectius més operatius i també a partir d'uns resultats que han de permetre mesurar i quantificar el que assolireu, que serien els indicadors de la tercera columna. Aquí estem parlant d'indicadors com ara el nombre de sessions de formació, el nombre d'empreses que rebran assessorament, el que sigui en funció del projecte concret que presenteu, el nombre d'hores. Aquí important a dir que aquests objectius han d'estar ben definits i quantificats, perquè si és així i estan ben concretats, això es valorarà positivament en aquest subcriteri que s'indica a la diapositiva. I també es valora que aquests objectius estiguin connectats amb la motivació, amb el que us portava, que comentava abans, a plantejar aquest projecte, aquest problema, oportunitat, necessitat. A continuació heu de quantificar els beneficiaris previstos, tant empreses beneficiàries, que classificareu per tamany, com persones emprenedores i com a novetat també hem afegit les persones potencialment emprenedores, perquè sí, és cert que normalment treballeu amb aquest col·lectiu a través del recurs de centres locals, però també hi ha casos puntuals de projectes singulars o experimentals en els que alguna de les actuacions potser s'adreça a emprenedors potencials, per això hem afegit aquesta nova dada. I aquesta informació de volum de beneficiaris, juntament amb altra informació, la utilitzem per valorar el subcriteri de capacitat del projecte d'actuar de forma directa amb empreses o emprenedors. En l'apartat següent de destinataris, ja els heu quantificat en l'apartat previ i aquí els heu d'explicar si són empreses, quin tipus d'empreses, a quin sector, si són de recent creació, etc. Si són persones emprenedores, si són d'un col·lectiu específic, si són usuàries d'altres serveis, detallar una mica aquests destinataris i la dimensió del projecte a nivell territorial, si abasta l'àmbit municipal o si implica altres municipis. Aquesta supramunicipalitat penseu que ha de quedar reflectida en la memòria, perquè a vegades ens trobem memòries en les que no es fa esment la supramunicipalitat i el projecte s'encara més des del punt de vista de l'ens sol·licitant, quan realment esteu presentant un projecte que és una actuació entre diferents ens locals, la majoria de vegades. A l'apartat 5, aquest apartat només l'hauríeu d'omplir si teniu convenis de col·laboració entre algun dels ens coexecutors de l'ajut i altres que no són coexecutors però són beneficiaris de l'activitat dels executors. A part d'haver annexat els convenis, que ja comentava el Carles i que han de ser vigents, hauríeu de mencionar i explicar aquesta cobertura territorial i aquest impacte que tindrà el projecte a nivell territorial. A l'apartat 6 és on heu de descriure cadascuna de les activitats que dureu a terme, la metodologia i el cronograma. Aquí, com a recomanació, la Jimena també ja ha dit que siguin concretes les activitats, que llegint la vostra memòria puguem clarament saber què és el que fareu i que també que estiguin ajustades a les possibilitats reals, perquè a vegades veiem que en alguns casos sou molt optimistes i potser no tan realistes respecte a les activitats que es podran acabar fent. Tingueu present això, que el que descriviu aquí que fareu en fase sol·licitud és el que després s'espera que feu en fase execució i també, per tant, el que presenteu a la justificació. Després, una recomanació específica en aquest apartat perquè fa als projectes recurrents de diferents catàlegs. Aquí sí que hem detectat que a vegades hi ha solapaments, per tant, vigileu que les activitats que ja heu inclòs en el projecte del catàleg anterior no tornin a figurar en aquest projecte, perquè a vegades és fàcil liar-se perquè
durant un mateix any podeu estar executant el segon any del projecte del catàleg anterior i el primer any del projecte d'aquest catàleg. Ara això ja no passarà tant amb els d'indústria, el CEDI anual, però seguirà passant amb els singulars i experimentals si són recurrents. Per tant, verifiqueu que no hi hagin aquests solapaments. Finalment, com s'indica en la diapositiva, hi ha un subcriteri que està lligat a la valoració d'aquestes activitats, que és la coherència d'activitats-objectius, que no només es valora les activitats pròpiament, també la seva relació amb els objectius. Que ja us havia parlat la Jimena dintre del criteri aquell de coherència interna. A continuació vindria la definició de l'equip de treball. Aquí, sobretot, no us oblideu d'explicar les tasques concretes que duran a terme cada persona. I en el següent camp, les contractacions i col·laboradors externs, també incloeu tots els proveïdors i les tasques. I a continuació tenim l'apartat de seguiment, avaluació i transferibilitat, i aquí com a novetat, com que a vegades també veiem que no omplíeu del tot, hem desglosat diferents mecanismes i així podeu anar marcant si les teniu i explicant-les en la segona columna. En el següent apartat, i també associant-se directament amb el subcriteri de transferibilitat, heu d'argumentar si creieu que el projecte pot ser transferible a altres ens locals, ja sigui globalment tot el projecte o en algun dels seus elements. És a dir, argumentar si pot ser un referent per a altres ajuntaments o per a altres programes. I finalment, a l'apartat de dades econòmiques, aquí heu d'incloure el pressupost total del projecte. Com deia la Jimena, important que desglosseu les despeses i també afegiria ser acurats en la distribució del pressupost entre despeses de capítol 1, 2 i 4, en el sentit que després aquests percentatges es mantinguin o siguin similars en fase de justificació. Si hi ha canvis perquè hi ha projectes que s'us ha atorgat un import molt baix en comparació amb el que sol·licitàveu, seria convenient que us poséssiu en contacte amb el vostre referent territorial perquè caldrà veure què és el que acabeu executant i també perquè es quedi clar quina part s'ajustarà o com afectarà això el pressupost. Aquest apartat de pressupost es valora també a través del subcriteri de coherència pressupost-activitats. Es tenen en compte aspectes com la dimensió del pressupost, que sigui concordant amb el dimensionament de les activitats, i també es valora la relació entre el cost total i l'impacte. L'impacte pensat a través del nivell de beneficiaris i també en relació amb la intensitat del tipus d'actuació que es refereixi. I com deia la Jimena, valorem positivament que el pressupost estigui desglossat al màxim possible. I finalment, les despeses de personal que incloeu en el pressupost, com dèiem, han de quedar ben explicades en les tasques de personal propi. Ja per acabar, algunes consideracions específiques respecte al formulari d'indústria. En primer lloc, en el cas d'indústria, la principal novetat serà aquesta bianualitat en la sol·licitud. Per tant, l'any vinent no fareu sol·licitud i en aquesta convocatòria del catàleg haureu de detallar en la memòria de sol·licitud l'activitat dels propers 2 anys. Un aspecte concret d'aquest recurs és, com comentava la Jimena, aquesta tipologia, aquests 3 tipus de projectes dintre del recurs d'indústria i, per tant, la importància d'escollir de forma adequada la tipologia. Com comentava el Carles en la seva exposició, si és un projecte d'entorn, que tracta més d'actuacions de millora i dinamització dels polígons, si és una actuació que va adreçada directament a prestar serveis a empreses industrials o si és una actuació que contempla les dues coses, per tant, aquesta tipologia mixta. Si detectem que està mal classificat, us haurem de fer un requeriment d'esmena, per tant, vigileu de marcar-ho bé i si teniu dubtes, contactar-nos, perquè això sí que ha de quedar ben situat perquè després, com ha comentat la Jimena, afecta a la valoració, és a dir, que cadascun dels subcriteris varia en funció de la tipologia, el pes que tenen. Un altre apartat específic del recurs d'indústria és aquest en el que se us demanen els noms dels polígons, aquest apartat 6, que participen en el projecte, que permet valorar aquest dimensionament del projecte i el seu impacte en funció dels polígons en els que actua.
I finalment, un tercer apartat que haureu d'omplir en el formulari d'indústria i no en els altres formularis de singulars i experimentals és el plantejament estratègic del municipi en relació a la indústria, és a dir, si l'ens local compta amb una estratègia industrial, ja sigui un pla estratègic d'indústria, un pla de desenvolupament industrial o altres documents estratègics d'indústria. Aquest apartat també acostumeu a no donar-li importància i sí que us recomanem que si teniu un pla estratègic d'indústria, doncs ho desenvolupeu perquè serveix per valorar el seu criteri de vinculació amb el posicionament estratègic global de l'ens local en relació a la indústria. I ja per acabar, aquí teniu la relació de persones de contacte en aquest quadre, en funció del recurs i del territori, i estem a la vostra disposició, tota qüestió que us pugui sorgir, tant al llarg de tot el procés, no només en fase de sol·licitud, també al llarg de l'execució i de cara a la justificació dels projectes. Doncs fins aquí la presentació. Aquesta presentació, com ja han comentat, quedarà penjada a la web d'Economies Locals. No sé si el Carles o la Jimena volen afegir alguna cosa. En tot cas, passo la paraula al Carles, que ha recopilat les preguntes del que heu anat formulant a través del xat. I moltes gràcies. Gràcies, Anastàcia. A veure, anem una mica apurats de temps. En tot cas, intentarem donar resposta, encara que sigui de forma ràpida, a les preguntes que heu posat pel xat. I en qualsevol cas, sabeu, tal com deia l'Anastàcia ara, teniu a la vostra disposició d'aquestes persones de contacte, de referència, per poder concretar, per poder totes les coses que surtin allò més endavant. A veure, en relació a la pregunta que parla de si s'ha de presentar una sol·licitud per municipi, tot i que hi ha crec que hi ha una certa confusió entre el que seria el formulari i la sol·licitud, és a dir, és igual que l'any anterior, per tant, és una única sol·licitud, que és una execució conjunta, inclourà fitxes de diferents municipis, de centres locals. Per tant, la informació està desagregada i, per tant, serà una fitxa per cadascun dels ens locals que participen en aquest projecte, malgrat d'alguna forma això es presenti en una única sol·licitud. En relació a la pregunta que feia la Pilar de l'Ajuntament de Manlleu, de fet és el que has de fer, és a dir, el que planteges és el correcte, és a dir, si tu ara tens un projecte que s'ha atorgat en el català 2023, que en tot cas allò acabaràs executant en el 2024 i la previsió allò que tens és de continuar el 2025, evidentment, perquè no és solapi, no ho hauries de sol·licitar allò en aquest moment, encara que no tu sol·licites en el 2024 allò que executaràs el 2025. Evita, evidentment, els solapaments, però és el moment de fer-ho ara i en tot cas executes el 2025. El catàleg, en aquest cas, no impedeix el fet que tu puguis tenir un projecte que pugui ser, en aquest cas, no ja solapat, per dir-ho d'alguna manera, sinó que permeti que puguis fer les dues coses. Però és precisament per evitar que solapi, el que hauries de fer és, tal com planteges, sol·licitar-ho al catàleg 2024, encara que no executis res fins al 2025, perquè ja tens allò finançament per executar les accions del 2024 en el català 2023. En relació a la pregunta de si els projectes del recurs d'indústria han de ser d'un sector productiu en concret, no necessàriament. És a dir, poden ser d'un sector productiu en concret o poden dirigir-se a, senzillament, empreses industrials que siguin de diferents sectors. Per tant, aquí no hi ha cap restricció. És a dir, dependrà del que vosaltres vulgueu fer del projecte concret, que sigui més interessant fer-ho per un sector o que sigui més interessant dirigir-ho a empreses industrials de diferents sectors o a la cadena de valor d'un determinat àmbit o com vulgueu. Aquí això no és un problema. Això sí, a empreses industrials, única i exclusivament empreses industrials. Aquesta restricció sí que existeix, encara que no hi hagi cap restricció en relació als sectors. En relació a la pregunta que fa la Maite de l'Ajuntament de Gelida, no és independent de l'ajut. De fet, si a les condicions de concertació de la fitxa de cada recurs hi ha un moment en què s'explica això explícitament, però el cost mínim és un cost mínim allò que funciona o que d'alguna forma és com a requisit en seu sol·licitud. Si agafo un exemple amb números concrets, si tenim un cost mínim de 30.000 euros, el que vosaltres t'haurem demanat de subvenció a la Diputació seran 18.000 euros, que és el 60% d'aquests 30.000. Si nosaltres finalment, en comptes de 18.000 euros, us atorguem 15.000 euros de subvenció, aquests 15.000 euros
són els que marcaran quina és la quantitat que vosaltres heu de cofinançar. I, per tant, aquests 15.000 euros us obligaran a executar un projecte per valor de 25.000 per poder tenir dret als 15.000. Per què 25.000? Doncs perquè 25.000 o 15.000 en aquest cas és el 60% de 25. Per tant, el que marca en aquest cas quina és la quantitat de cofinançament final que heu de fer per cada projecte és l'ajut atorgat, no pas allò el cost mínim que pugui haver-hi en la sol·licitud, evidentment sempre i quan aquest sigui inferior al que vosaltres heu sol·licitat. La pregunta en relació als projectes experimentals s'exclouen actuacions de comerç, turisme i comerç singulars? Sí, és així. A la fitxa del recurs surt explícitament que ni l'àmbit de comerç, ni l'àmbit allò de turisme, ni l'àmbit allò que seria la millor de ser de posar a la terra, que ja tenim altres recursos destinats a això, poden incloure aquest tipus, es poden incloure projectes que siguin d'aquests àmbits en aquest recurs. En relació al projecte, a la pregunta que fa el Francesc Torner, jo, Francesc, em permeteu-me allò que el que et dic jo ara són qüestions molt genèriques, però potser si amb això no n'hi ha prou, després parlem tant com calgui amb qui sigui perquè puguem aclarir-ho. Però, a veure, d'entrada, si teniu un projecte d'economia circular que va dirigit a empreses industrials, únic i exclusivament a empreses industrials, això hauria d'anar al recurs d'indústria. No seria un problema si algunes d'aquestes empreses estan a la trama urbana i no estan en un polígon. Però hauria de ser, aquí, el que marca és que siguin empreses industrials sí o sí. Per tant, si són empreses industrials que estan a la trama urbana i el projecte és d'economia circular, pot anar perfectament en el recurs d'indústria. Ara bé, si és un projecte d'economia circular dirigit a qualsevol tipus d'empresa, industrial, no industrial, de serveis, etc., això llavors ja no pot entrar al recurs d'indústria, sinó que hauria d'entrar com a projecte singular. I aquí permet-me que faci el matís que, de fet, a la teva pregunta apuntes allò, però en tot cas caldria la resposta que dono, ho dic allò amb una certa prudència en relació a contextualitzar amb això, ull amb el tema del comerç. Perquè si al final aquest projecte d'economia circular s'acaba convertint en un projecte que bàsicament va dirigit a comerç, encara que pugui haver alguna empresa de serveis o encara que pugui haver alguna empresa d'un altre tipus, llavors això no seria lògicament el recurs d'indústria, però és que tampoc serien els recursos singulars ni tampoc serien els recursos experimentals. Per tant, anem molt al tanto amb això perquè aquest tipus de projectes que de vegades són una mica, o almenys es plantegen allò amb una determinada voluntat, si després al final acaba sent allò bàsicament un projecte de comerç, hem de vigilar perquè després no sigui un problema en seu d'execució i sobretot en seu de justificació i que poden tenir algun problema anterior. Per tant, més enllà de la resposta que et dono ara més genèrica, si concretem més endavant allò alguna cosa més, doncs seria interessant allò poder tancar-ho. Els projectes experimentals, en relació a la pregunta que fa la Montserrat Montpelló, qualsevol ens local pot presentar un projecte encara que el recurs dels projectes experimentals encara que no tingui la consideració, no estigui en el cens de la Diputació de centre local de serveis a les empreses. En tot cas, la casuística de cadascú allò és diferent o pot ser diferent, però d'entrada no hi ha un requisit o no hi ha una imperiositat que això es compleixi per poder accedir allò en aquest recurs. El comentari que fa l'Anna Boira en relació a la participació en l'equip digital, per descomptar que ho valorem. És una de les coses que vosaltres podeu posar, podeu afegir allà on creieu més convenient a la memòria i que nosaltres tindrem present com un projecte més dels que d'alguna forma serveix per donar suport a les empreses del vostre territori. Per tant, també el tindrem en consideració en la seva valoració. Sílvia, no cal que indiqueu el del punt PAE perquè nosaltres ja disposem d'aquesta informació. Si nosaltres ja sabem qui sou punt PAE i qui no, si vols allò d'incloure-ho a la memòria en algun moment, cap problema, però en tot cas no, és a dir, nosaltres ja això ja ho tenim present perquè ja disposem allò de la informació.
Y perdoneu que van entrar más cosas aquello. Bueno, la pregunta de la Núria de l'Ajuntament de Granollers és una mica així. A veure, dependrà, doncs allò, dependrà sobretot si aquestes desviacions tenen allò, és a dir, per una banda, és complicat això, no? Aquí no podem donar resposta doncs, allò molt contundent, perquè bàsicament dependrà de dues coses. Dependrà doncs, allò del volum d'aquesta desviació i també dependrà de la motivació de la mateixa. Per tant, això caldrà explicar-ho, caldrà d'alguna forma justificar-ho en cada cas, caldrà veure si és una petita desviació que és perfectament allò factible doncs, allò per la pròpia execució dels projectes, doncs no ha de ser un problema, i ara si és una desviació doncs, allò més important i que afecta doncs, allò de forma rellevant allò al volum allò general del projecte, doncs llavors d'alguna forma caldria tenir una explicació, motivació que pogués allò justificar-ho, i si no potser sí que d'alguna forma tindríem algun element que podria qüestionar doncs, allò bueno, si s'ha de corregir una part de la subvenció atorgada o no. Per això seria una qüestió molt estudiar doncs, allò en cadascun dels casos. D'acord? Vaja, veu que esto no s'acaba, bueno, això no és una pregunta. A veure, la pregunta de Daniel Sanador de la Barca. Un projecte d'assessorament de digitalització Indústria 4.0, si va dirigit a empreses industrials, que és el que entenc, encaixar en indústria. Única i exclusivament, perquè de fet en els projectes singulars l'àmbit d'indústria no és elegible. Per tant, això encaixaria en indústria, però això sí, llavors totes les empreses allò han de ser industrials, si no, no tocaria. Lo del TTT em sap greu, però no us podem donar resposta a nosaltres. El projecte del TTT doncs, allò és dels companys del Servei de Mercat de Treball i, per tant, la informació doncs, allò la tenen ells. En tot cas, jo diria que les actuacions allò que són allò del projecte TTT, tenint en compte que doncs, allò tenen un determinat enfocament, és complicat encabir-les allò en alguns recursos del servei teixit productiu. Per tant, jo crec que en aquest cas intentem allò que no hi hagi aquest solapament, perquè a vegades la intersecció és complicada, però en tot cas espereu allò la convocatòria del TTT quan surti i d'alguna forma que no barregem aquest projecte amb actuacions allò que hi ha en els recursos del servei de teixit productiu. Bueno, en tot cas, Francesc, si et sembla, doncs allò comentem en un altre més detall, però si us queda fora algun tipus d'empresa, si és un projecte d'indústria, doncs per tant deixeu fora aquest tipus d'empresa, feu un projecte d'economia circular per a les indústries i feu una altra cosa per a la resta d'indústries. Però aquesta barreja de comerços i indústries en un mateix projecte d'economia circular, a mi sincerament allò, no sé, se m'escapa una mica, però em sembla allò una mica perillosa, com a mínim, a priori. En tot cas, allò després ja, si tenim més informació, ja ho farem. Els plafons informatius per als polígons són una despesa inventariable i, per tant, allò no és elegible en cap recurs. I això és capítol inventariable, per tant, no seria elegible. Un projecte experimental no es pot tornar a presentar com a experimental. És a dir, no hi ha segones parts de projectes experimentals. Una vegada que l'has fet, allò ha sortit bé, ha sortit malament, l'incorpores allò, no l'incorpores al catàleg, ho fas com a singular, tot plegat, però no es pot allò fer. D'acord, doncs em sembla que no hi ha cap altra pregunta. Em sembla que sí que clavem allò el temps allò destinat. No m'entretinc més allò perquè seria això. Al final penseu que al final el que nosaltres allò pretenem amb aquestes, que és el que volem, el que volem és finançar els millors possibles projectes que presenteu i, per tant, necessitem que feu les millors sol·licituds. I en aquest sentit allò, us posem allò a la vostra disposició per ajudar-vos per totes les consultes, dubtes, etcètera, que hi tingueu.
Ara, recordeu que és concurrència competitiva i, per tant, això vol dir que us heu d'esforçar per poder tenir les màximes possibilitats de tenir finançament. I com ho heu de fer? Repasseu acuradament les fitxes, els recursos, les condicions, els requisits, els formularis, etc. I contacteu amb les persones que teniu de referència per qualsevol dubte o consultar que hi tingueu per tal de que d'alguna forma la convocatòria estigui en les millors condicions possibles. I, res més. Moltes gràcies i deixar-vos que pugueu elaborar els millors projectes, les millors sol·licituds, allò que sigui possible per a vosaltres. Gràcies a tots i a totes.